Algú sap el principal tret en comú que tenen la sèrie de tancs BT amb aquest cotxe de carreres? Bona tarda i benvinguts al primer vídeo de Història dels tancs amb en Víctor. Avui tindrem els tancs soviètics BT. La sèrie de tancs BT, anomenats Bystrochotny Tankov, tancs ràpids, van ser creats en la dècada de 1930 per l'exèrcit soviètic i s'enquadren dins la categoria dels tancs lleugers. Van servir com a plataforma de disseny per l'artilleria autopropulsada, proves de blindatge i, entre altres coses, va influir en el disseny del tanc soviètic més famós de la Segona Guerra Mundial, el T-34. De la sèrie de tancs ràpids BT van sorgir 6 models, sent el més produït el BT-5 i el BT-7, que en el War Thunder es troben en el nivell 1 catalogats com a tancs lleugers. El BT-5 estava basat en el tanc Christie M1928 dels Estats Units. Pesava 11,5 tones i el seu blindatge lleuger variava dels 6 als 13 mm. La torreta era nova, més àmplia i estava equipada per primera vegada amb el canó estàndard de 45 mm, bastant superior als canons dels tancs contemporanis d'aquella època. A més, el tanc també tenia una metralladora lleugera DT com a defensa contra infanteria. Propulsat per un motor d'avió modificat de 400 cavalls i juntament amb una suspensió Christie, el tanc arribava a una velocitat màxima en carretera de 72 km/h. El BT-5 va entrar en servei el 1933. El seu baptisme de foc es va produir a Espanya quan es va enviar un lot de 100 tancs als republicans, que van participar en la defensa de Madrid en el 1937, en plena Guerra Civil. En la Guerra d'hivern contra Finlàndia es van posar de manifest les diverses mancances i errors que tenia, com per exemple el poc blindatge o la posició vulnerable del motor que feia incendiar fàcilment el tanc quan era atacat amb còctels Molotov. En el 1941 ja no en quedava pràcticament cap en servei, sent substituït pel BT-7. El BT-7, que va desencadenar rialles entre els soldats de la Wehrmacht perquè deien que s'assemblava al Mickey Mouse, va ser en realitat un dels tancs soviètics de més èxit dels anys 30. Dissenyat en el 1935, aquest tanc lleuger i maniobrable era tan ràpid com el seu predecessor, arribant fins quasi als 80 km/h per carretera. Estava armat amb un canó de 45 mm i dues metralladores lleugeres DT. Pesava 14 tones i el seu blindatge variava dels 6 als 40 mm. A la vegada, també tenia millores a les rodes motrius, a les erugues i a la caixa de canvis. Tenint el seu bateig de foc a la batalla del llac Jasan contra l'exèrcit imperial japonès en el 1938, el BT-7 va passar per totes les guerres i conflictes en què va participar la Unió Soviètica a la fi de la dècada de 1930. Durant la Segona Guerra Mundial, fou substituït pel famós T-34. I bé, fins aquí el vídeo de Història dels tancs amb en Víctor. Si t'ha agradat aquest vídeo i voldries veure'n més, o voldries veure contingut relacionat amb els videojocs, considera subscriure't en el nostre petit canal. Apa, molta salut en aquests temps de Covid i fins la propera!